Tu hi toques? Jo hi toco. El meu nom és Arnau Bravo i tinc 12 anys. Soc alumne de l'Estudi Musical 143. Ja fa uns anys que toco el piano, però aquest és el primer any que sóc alumne de l'Estudi Musical 143. Ara us tocaré un petit preludi de Johann Sebastian Bach.